Ei... Pili, per què no ens parles de tu? De mi? Ai, si jo no sóc persona. Clar que sóc persona, deixaré de ser persona. Però que no tinc pretensions jo, Mon pare és que era de Benimodo. Ell era molt del bar i un poc de robar, però com tots, I ma mare... Ai, si la xiqueta no vol estudiar, que jo no ho critique, Però mira, la meva amiga Reme, mestra és, i s'assentava davant de mi a l'escola, com que veig si jo no podria ser mestra. Però que no tinc ambicions, jo, Marxen coses. Senyors, en 5 minuts vindrà el senyor Higinio i... Bé, ens donarà una explicació d'aquesta vinintesa enutjosa. Parle rar. Per què dius això? No sé, és que sembles com el Dalai Lama, una... Pili, quina és la teua il·lusió? Jo no tinc temps de tindre il·lusions. Si pogueres, què és el que de veres voldries? Quina pregunta, Mira, a mi m'hauria agradat ser la nòvia de Gary Cooper. Tu saps, aquestes pel·lícules d'abans, que et tornaves cega i Rod Hudson es feia metge i t'operava dels ulls. O que quedaves amb Cary Grant a l'Empire State i et xafava un cotxe i ell es pensava que no el volies i els dos éreu uns desgraciats i passen els anys i un dia el veu al cine i tu, que estàs coixa, no vols alçar-te i ell pensa, quina xica... Tu ets Pili, dolça Pili. I tu ets Gary Cooper. Em pensava que t'havies mort. Nina dolça, generosa, he begut dels teus llavis l'amor. No és possible. Sona el país dels Apajoe. Sents les bombes que ens acasen, per salvar-te dels cops. Però que toquen l'arpa de puta mare! És un somni, el meu somni. He vingut per portar-te al meu món. Aposto. Pertanyem... No és la selva vertadera. És un bar trist del polígon. Ni és Manhattan, ni és New York. Però Gary Cooper... Què vols, Pili? Machancoser. No soc Beryl, ni la Bacard, ni la Bertiola Sharon Stone. Soc un mediocre. No val ni la mitad que Pots Cameron, ni dir-ho. la 10ª part de Shakespeare. Moltes gràcies per la feina. Però no tens dret a llevar-te la vida com amb això, què? Però en el fons ets encara millor. Tanca els ulls. I xupla'm tota, fes-me teua, Gary Cooper. Malo. Tu ets Pili, dolça Pili.
I tu ets Gary Cooper. Benvinguda al meu món de ficció. Almenys a tall, tia. Ets una porca, has menjat tall. Però ni eres tu. No, ma abuela!